Bon dia. Anem a presentar als professionals dels mitjans de comunicació i a la gent que ens acompanyeu una iniciativa que les entitats Òmnium Cultural i l'Assemblea ja havíem anunciat fa uns certs dies i que vol posar l'accent amb aquesta frase que precisament ara cridàveu: no esteu sols, mai caminareu sols. Com tots sabem, el procés cap a l'exercici del dret a l'autodeterminació està comportant una actuació absolutament fora de joc de les institucions judicials de l'Estat espanyol a iniciativa de la Fiscalia, i està portant a que representants del nostre país, càrrecs electes, però també ciutadans que han mantingut un compromís amb la defensa de l'exercici democràtic, a la llibertat d'expressió i de manifestació, es vegin sancionats per part del poder judicial. Com hem dit diverses vegades, cap persona que assumeixi el mandat democràtic donat a les urnes i que per haver assumit aquest mandat vegi sentenciada la seva actuació amb una condemna, amb una multa, amb una inhabilitació, deixarà de rebre el suport de tots nosaltres. I de manera molt particular, avui anunciem l'obertura del que hem definit com una caixa de solidaritat perquè els ciutadans puguem aportar recursos econòmics perquè totes les persones que siguin sancionades per qualsevol poder de la justícia espanyola com a conseqüència d'un acte fet a les institucions del nostre país, sigui el govern, sigui el Parlament, sigui els ajuntaments, o qualsevol ciutadà que es vegi sancionat per una acció de llibertat d'expressió en un marc sempre de respecte a la no violència i de manera cívica, pugui rebre de manera directa aquesta solidaritat. Hem demanat a dues persones que ens acompanyin. Hem demanat a dues persones que ens acompanyin, que després del president d'Òmnium també de manera molt breu prendran la paraula, que són dos expresidents del Parlament de Catalunya, la senyora Núria de Gispert i el senyor Joan Rigol, que conjuntament amb el senyor Ernest Benach faran la funció d'auditar aquests diners. El compromís de les entitats és molt clar: aquests diners només aniran destinats a ajudar econòmicament en aquelles persones, no entitats, només persones, que vegin afectat el seu patrimoni per una sanció de l'Audiència Nacional, del Tribunal Suprem o del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per tant, agraïm als expresidents aquesta seva actitud. I abans de donar la paraula al president d'Òmnium, que també explicarà l'acompanyament de totes les formacions polítiques que avui estan aquí entre nosaltres, dir-vos que aquestes ajudes ja es poden canalitzar de manera directa a través d'una pàgina web que ja està oberta, que es porta la identificació, és caixadesolidaritat.cat, on trobareu la manera fàcil i ràpida de poder fer aquestes aportacions. Les necessitem, i hi ha dues persones que tenen una data per fer aquest pagament. Algunes d'elles ja han estat embargades, en Joan Guirado i en Francesc Homs, però lamentablement estem convençuts que els propers mesos seran altres persones que seran objecte d'aquesta actuació de la justícia, i el nostre compromís és molt clar: no les deixarem soles, estarem amb ells, estem amb tots els nostres representants perquè puguem culminar el camí cap a l'exercici del dret a l'autodeterminació. Jordi? Bon dia a tothom en aquesta roda de premsa, convocatòria, concentració, que els esdeveniments doncs
ens han obligat a que sigui d'aquesta manera. Per tant, bon dia a totes i a tots. Com molt bé comentava en Jordi, el que es tracta és de posar en valor tot allò que ens ha permès arribar fins aquí, que no és altra cosa que la solidaritat. La lluita per la democràcia a Catalunya és una lluita compartida, és una lluita que ens interpel·la a tots, i sabem que això ho hem començat tots i totes junts i que el procés neix de la base i serà la base també qui l'acabarem. I en aquest llarg camí, on l'estat espanyol doncs, no està deixant allò a cap altra via de sortida doncs, que els catalans i les catalanes del 2017 votem un referèndum d'autodeterminació, veiem també com una de les vies de repressió d'aquest estat espanyol són també les multes econòmiques, i les multes econòmiques a persones individuals que veuen com el seu patrimoni perilla, i per tant doncs, amb aquesta vocació és amb la que neix aquesta caixa de solidaritat per demostrar una vegada més que això ho hem començat junts i que ho acabarem junts. Per tant, una mala notícia per l'estat espanyol, una notícia òbvia pel conjunt de la societat catalana, que no ens deixarem ningú pel camí, i aquesta caixa de solidaritat n'és una demostració més. En segon lloc, i no menys important, la pluralitat de les persones que veieu que ens acompanyen aquí darrere, totes elles representants de partits polítics sobiranistes, d'entitats, de col·lectius, d'organitzacions del tot transversals, i que això denota una vegada més que quan a Catalunya hi ha en risc allò que és fonamental, allò que és nuclear, allò que ens cohesiona com a societat, que és la democràcia, tots i totes sortim a la una. I en aquest sentit també dir que aquesta caixa de solidaritat doncs, gaudirà també del suport de tots aquests partits polítics, de totes aquestes entitats. Perquè tenim ben clar que totes aquelles persones que defensen la democràcia a Catalunya no ho fan, que també amb interès del partit polític, però ho fan sobretot també amb interès del bé comú. Per tant, una vegada més, posar en valor aquest gran actiu que tenim com a poble, aquest èxit col·lectiu que sabem que ens enforteix i que ens permet afrontar els reptes de futur d'una manera granítica, d'una manera com sempre ens n'hem sortit, tots i totes, i sense deixar ningú pel camí. Per tant, els companys de la premsa, si després tenen alguna pregunta, i el conjunt de la ciutadania, dir que aquesta caixa de solidaritat és la plasmació una vegada més del ferm convenciment de que volem votar, i aquest 2017 votarem. Moltes gràcies. Si els companys de la premsa tenen alguna pregunta, si no donaríem pas a les breus paraules de la presidenta de Gispert i del president Rigol, no sé com ho voleu fer anar, teniu alguna pregunta? Sí, sí, una pregunta. Si aquesta caixa de la solidaritat ja està oberta, i també si serà retroactiu, si pagarà ja multes que ja han estat posades. Bé, el principi de funcionament d'aquesta caixa el que té és òbviament un codi de funcionament, unes persones que l'avalen, un comitè doncs, que anirà vetllant perquè aquests recursos econòmics doncs, es destinin de la manera que està previst, i òbviament ja tenim, com bé deia el president de l'Assemblea, dues persones doncs, que ja han vist que part del seu patrimoni doncs, està embargat per l'Estat, i en aquest sentit tindrà tota la retroactivitat del món per poder fer front també a les multes que han rebut aquestes persones. Però en tot cas el que sí que és important, com també destacava molt bé en Jordi, i és això, no? Aquesta voluntat doncs, de que sigui doncs, tot el màxim de transparent, que tingui la màxima traçabilitat, i en tot cas que totes aquelles persones que en defensa la democràcia i la llibertat d'expressió en el marc d'aquest procés d'emancipació nacional doncs, vegin afectat el seu patrimoni, doncs de ben segur que s'hi podran trobar acollides, si com esperem, que no serà d'altra manera, una vegada més la complicitat dels catalans i les catalanes doncs, fa que aquesta caixa de solidaritat doncs, sigui una caixa també que demostri a l'estat espanyol que els catalans i les catalanes, quan ens és necessari, ens acompanyem i ens ajudem a fer front a les situacions adverses que suposa per una persona individual rebre una multa. Bon dia a totes i tots. És un orgull veure aquesta concentració al costat
de la presidenta Forcadell i de la secretària de la mesa, Anna Simó. Ens voldran cansar. Ja hem vingut aquí diverses vegades. Encara en vindrem més, però no ens hem de cansar i sé que vosaltres no us cansareu. Per en Rigol, en Benach i en mi, que som els tres expresidents del Parlament, és un honor ser els auditors d'aquesta caixa de solidaritat. Hem de ser solidaris amb els companys. Ens tindreu sempre al vostre costat per treballar i lluitar per la democràcia. Catalunya és demòcrata, altres no ho són. Moltes gràcies. Aquesta caixa de resistència no és altra cosa que la capacitat que tenim el poble de Catalunya de batallar contra els nostres adversaris. I per tant, això que va de baix cap dalt i que a Madrid no hi ha manera que ho entenguin, que es pensen que escapçant per dalt a la gent responsable la cosa es diluirà, nosaltres diem fermament que defensarem Catalunya fins al final, fins a la seva plena sobirania, fins a la seva independència. Som el 80% de catalans que volem votar. I votarem. I nosaltres continuarem la nostra ruta, passi el que passi. I estarem aquí. I amb aquesta caixa de resistència, nosaltres donarem suport des de baix cap dalt a la gent que rep aquesta pena per part de l'Estat espanyol, que els hi hauria de donar vergonya de voler interrompre la voluntat d'un poble que durant tants anys sortim al carrer. Gràcies. Si hi ha alguna pregunta més per part dels mitjans de comunicació? Molt bé, doncs donaríem... Perdoneu, sí que hi ha una pregunta. Un aclariment, l'impuls de l'Òmnium i l'ANC, és correcte? Sí, és un projecte que neix de les dues entitats de la societat civil i estan, aquestes entitats són les compromeses amb garantir l'absoluta transparència i bona gestió dels comptes amb l'auditoria dels tres expresidents del Parlament. Impulsa el poble de Catalunya! Tota la confiança en vosaltres! Molt bé. Molt bé. Doncs, molt bon dia, moltes gràcies. Ara, recordeu, i ara deixo la roda de premsa per adreçar-me a la gent, dos missatges i un agraïment. Ara, a omplenar la caixa. Dos, el divendres tornarem a acompanyar els membres de la mesa, en Lluís Coromines i la Ramona Barrufet, que són cridats també, com han fet avui amb la presidenta i la secretària davant d'aquest tribunal. I el dia 12 de juny tornarem també a estar aquí per acompanyar en Nuet, també, que també està cridat a declarar. Gràcies per haver vingut i fins al divendres.